què anem a fer avui? Bunyols, De què? de carabassa. Però tens que contar com es fas, eh? Sí. La pasta ja la t'has feta? Com ho has fet? Cola feta, Sí. carabassa i farina i llevadura, ja està. És així, no? Mira. A veure? No fer poquets. Només escalfa la mare comença a posar-los. Molt bé. Ara vaig, mira. A veure si comença ja. Vaig a unes carabasses robins enguany, eh? Mira, 1, 2. A veure, lo del foradet. Mira, veus? Poses el dit dins. Ah. Després es posa el dit dins, Vicente. Ja van fent-se doradets, eh? Ja. La carabassa que l'has fet bullida, Sí. però la pots fer també torrar, no? Sí, n'ha posat un tros de torrar. Ahir n'hi ha de torrar quan dur temps. Ah, vale. Que ja van eixint. Ja, però és que està més tendre. Que con l'oli no estava molt calentot. Ja està bé. No sé pensar. M'han anat en terra esta setmana. Sí, d'aquí. De la meva fillada. De la dona del vellat. Ah. Te va donar una cadeïda que perd una roba. Qui? A dia. Ara te l'ensenyaré. La tia Tònica? Sí. I unes cebes. Però ara la cadeïda com ve. Perquè he vist un poc ahir de pasta. No la tiré jo. El damunt, Sí. això són trosses guixe. Ah. Trossos de carabassa. De carabassa. Ja estan quasi, eh? Sí, ja la tenen. Ja la tenen. Ara després els provarem a veure si estan dolços. No? Sí, però... Tu has provat la carabassa antes? No? Sí, estava prou bé la carabassa. Ah, bé. Però és que em vaig tirar 3 podrides. Ai, quan s'acaben, Sí, i llavors si tot jo t'emporto de Llívia, sí. que no sé a quin preu estan. Estan cares, les carabasses. Tu no ara? no ho saps. No, potser, escolta, si a cas si mos acaben i volen més bunyols, jo Sí. em porto de Llívia que diuen que estan ben bones. Sí. I són dolces. Clar, allò és terra només sé. Però esta no és seca. Vale, pues, ja queda poc. Què li has donat a la dona del Moreno? Sí. A la mare ho faré bé, saps qui és? Sí, però què li has donat? Caquis. Ah, caquis. Caquis, que fàcil va dir que li agradaven. I he dit, pues jo te'n donaré aquí un cuc, saps? Vicente, ja són plets. Vale, pues saps què anem a fer ara? Què? Provar-los. A provar-los, sí. A veure si estan dolços. Prova-los. Estan bons. A veure, sumixen 2. Mira quins punyolets més bons. Ah, sí? Sí, estan bons. Molt bons. Adéu.